episodio. Hasta la mare de Déu. Insòlio, per favor, para tancar-li el cor. La fe se la jugava aquí. El mare de Déu, el combo és espectacular per part de la Rel. Intenta matar a la Feli, és que sembla que acabarà caient. És xata, mare de Déu, com pivota també per a que pugui escapar-se del que arribava per part del Twisted Fate. Que ben tirada la pinya.